Avui hem vingut a les ruïnes d'Empúries per parlar-te de l'origen del nom dels nostres municipis. Miravet, Santa Susanna, Almacelles, Roses... Els noms dels llocs no només ens serveixen per quedar amb algú per ubicar-nos, sinó que també ens expliquen la nostra història. Què fèiem i què fem, com érem i com som, els nostres costums i d'on venim. I tot i que els sentim molt nostres, la realitat és que la majoria de topònims venen de molt lluny. De fet, el 73% dels topònims de Catalunya tenen origen al llatí o al grecollatí. Com ara, som a la platja d'Empúries, d'Emporion, que significa mercat. Només cal donar un cop d'ull al mapa de Catalunya per detectar l'empremta del llatí. Aquest és el cas d'Igualada, que a la documentació del segle X s'anomenava Aqualata, és a dir, aigua ampla. A la Costa Brava, els grecs també ens van deixar topònims, com ara Roses, que prové de l'antiga colònia dels rodians, Roda pels llatins. I si seguim buscant, també trobarem topònims que procedeixen de noms d'origen germànic, com ara Gombrèn o Guimerà. I els àrabs també van deixar la seva marca en noms com Alcarràs o Alforja. La Vall d'Aran ens mostra la petjada de l'època preromana. Aran, en basc, significa la vall. Per tant, quan parlem de la Vall d'Aran, estem parlant de la vall de la vall. I parlant de l'època preromànica, Esterri, Espot o Lladorre són altres exemples del Pirineu. I això només és una passada ràpida pel nostre mapa. Explorar l'origen dels noms no només ens permet comprendre la seva història, sinó també apreciar la riquesa cultural i lingüística que ens envolta i comprendre que els topònims, com nosaltres, no només tenim un únic origen. I tu, d'on vens? Escriu als comentaris.